Hi ha una que només toca perquè estan grossos, ja sap aquest filet. Perquè la gent que moriria jo, com que sóc una mica gros, una mica del pare nostre, em fan tocar tots els tres. Un bon repicó que faran. Sí? El dia que em sentiré un bon repicó, ja podeu dir que... La Carmeta és morta, no? Encara té per anys. Bueno. Ja s'ha dutxat avui? Ja s'ha dutxat? Avui aquesta dona és boja. Ja l'ha dutxat? Què li ha fet avui? És boja. Què li ha fet? No mata perquè no pot. Per què li ha fet? Un dia ja ha de recórrer aquest bilet, ja. Ja pots començar a preparar. Ja l'ha ficat a la banyera avui també? Sí, a la banyera i el cartró d'aquí que estava allà. Ai, mare de Déu. A la galleda, que ja l'ha ficat a la galleda també? Sí, que això que m'ha fet. Avui com que fa calor... Sí, és boja. Però avui com que fa calor poder no l'ha mullat tampoc. Poder no l'ha mullat tampoc. A què? Que poder li ha tirat l'aigua i no l'ha mullat avui tampoc. Vol. Ja li ha tirat? Ja, només falta que com en Carlló em agafa la llet i em tira. Però no la mulla mai, No la mulla mai. Oh, prou. Caic, cada dia caic. I no es Que més algun dia haurà de venir, perquè m'ha de venir a ficar. Oh! Cau, però no li fa... Per a mi està de sort que no li passa mai res, Mira, és una sort. Mira com tira el braç. Em tira per la terra, i no se mulla, no em vessa l'aigua, ni em fa res. Mira, és una sort, És una sort, M'agradaria que ho veiéssiu. Algun dia potser la vindrem a veure. Mira, el dia que... Mira, aquest bitllet deu sobrar. El dia que m'estic allà sentat allà i que ho veurà, allà al menjador. Sí. Jo l'agafo, em poso la l'aigua al menjador, l'agafo per aquí, i tiro aquella de l'aigua. Dolenta, Ni tira, No li cal dir, no, que m'hi tira. És dolenta, Amb això aquest bitllet deu estar. Ja ho sap, Ja, així a part nostre. Perquè un dia de Però el Rosendo podria estar ben content perquè diu que li va comprar el vestit de nuvi, En Rosendo, que podria estar content que li va comprar el vestit de nuvi i tot. Tot. Aquesta, nosaltres volem 5 cèntims. I en Rosendo va trobar el vestit de casar, ell és un gesquer de casar, i li vaig dir, este és el vestit de casar pagat, em va dir que no cal haver de pagar el vestit jo. Vaig de pagar el vestit jo. Estaven a Manlleu caminant a peu buscant feina i tot, Sí. A Manlleu el caminar és anant i tornant. Imagina't. Per exemple, en una casa està a Manlleu, està en una casa, i penseu que tens quan hi vaig, tota la nostra cremeta, sempre diuen. I jo que passava la llei per les cases de Manlleu, que va passar la llei. I la gent de la casa, de veritat, ha vingut la nostra cremeta. Què és de Manlleu, vostè, Carmeta? No que ningú sap. S'havia estat. I diuen, què és la vostra cremeta? Que no hi ha que tinc, tothom té mai més subida que teniu. Diu, no fan pas més, no estan d'acord ja de les coses. Diu, si heu dit de més, ja estan d'acord, ja. Una leña con fuerza. Una noia no és Una milla que i tothom decía. m'estimava. Perquè de casa em poden veure. Déu-n'hi-do. També no recordo. I aquí viuen de casa, ja. Un dia de casa més una lluna. Deixa'm molt donar. Mira, ja li donarem. Un dia hauria de venir a donar. Ja li donarem, ja. Un pas d'escollir un bon dia, en tinc prou. No vull pas més. I encara no vull pas no. Un pot de sopa de cordit, en tinc Que prou. tenen prou quartos, No la necessiten per res. No, en tinc tants cops. Cada dia se'n porten un sac. Carai, Cada dia se'n porten un sac de tu. Déu-n'hi-do. A veure si s'entenen. Si ja podríem fer passar algun cap Sí, aquí a ja casa. m'has de dir. En necessitem prou. Si em voleu un sac, em veniu un sac. Ja vindrem, doncs. Diu, això Però ja pots un sac. Cada dia un sac. Déu-n'hi-do. Si és que si deuen tenir una màquina que... La máquina que está Els que haciendo volen. de la chirería. Si volen 500, en tenen 1.000. Què? Mira Juan. Els hi ven l'ala, mitjons. El jovent, tots no defenderem. Ja Ja veuràs. aquests tindran força. Anda. Sigue con ella que... Sí, ben esbarada. No, dona, no, sí, tranquil·la. Sí, El que no ha de fer és anar al bosc ara amb la calor. Al dematí una estoneta, bueno, però ara amb la a que calor mira no. si l'home set. Veus per això? I dins ja el que queda. Veus? Però mira, no vaig dir res i vaig marxar. Vaig pensar que vaig dir. Jo tinc por que morís. Però si es fa mal al Ma cosí. mare que dic que cal esmollar, el dia que tenia l'esmollar sei mort jo. En Joan ja sap quina campana deu ser aquesta, Oh, perquè ja havia sap, fet ja, d'escolar fa molts anys, havia fet d'escolar quan era petit, Bueno, ja deu saber quina però campana si ho és. sap, no, diu si ho sap. Jo no l'he sentit tocar mai. Ja, el dia que morir jo ho sentirem. No, home, no. Un dia per sentir per aquí dinar, perquè no sé pas com ho vull fer. El dia que vulgui, ja li donarem. Jo no vaig escollir un got sense prou. Ja vull passar i fer bé.
Que ara està a punt d'anar a missa? Ja estic aquí a missa. Ahir a missa i a Cànova. Ja hi ha anat a Ja he missa? anat, sí. Ahir a Cànova, a collir llerba. Al Torrell. I ha anat a Cànoves avui? Sí, ja he anat. Ja he anat. I ha agafat frigol ahir d'això, Sí, poder? ja ho tinc a Montserrat. Ja li ha portat al Montserrat, com diu? Ja li tinc. Veus? Ja ho tinc. No se'n pas de moure de casa No, seva i li no, porta. no, ja li porto. I pone llerba a la Cada dia li porta? Cada dia. D'allò no n'hi ha pas a Puriol, Cada dia no? treu No, quatre no, vegades. no em trobo. Puriol no n'hi ha, que no? No em trobo. Que a Mamilla tampoc no es troba aquest any, eh? Camilla tampoc, no n'hi ha. Doncs que li porta? Jo només hi porto el frigol Llerba, i aquesta gent llerba. la senyorida, el que són pel bosc. Ja cal que res per nostre per nosaltres allà. Sí, ja mira, un rosari diré, Un rosari, perquè aquí hi ha una bona surt. Havia le falta. Un rosari sencer, ben fet. per vosaltres. Que aquí hi ha una bona salut, Això és el i que mal si necessitem. teniu alguna cosa, que sigui Ja, bona. ja anirem a defensar-la. Això mateix. Això és immensi. Jesús. És una Que tenen aquelles barrisses, i poden identificar. Sort que aneu lleugera, eh? Pues sí, ho sé. I per això ho teu com vaig. Ah! Jo vull estirar. Jo. On he ficat i quan no sé. Ara vinc teniu això. Per què aneu lleugera? Si péssiu pesat molts quilos ja no us haguéssiu aixecat. Senyoré, Això m'agrada. si voleu sortir pel cine, això fa Pues cine. más aquesta. contenta cuando le da. Sí. No la mireu mai, la televisió? Oh, però ara fan aquesta de cadena catalana. Ah, sí. Sí, el TV3, Sí, m'he posat. Ronald Català. Ah, sí? Venia a seguir aquest home, l'home. I va dir que va anar a veure, i ja diu, no em d'aquell home, és el carrer del dia. I ens va donar perquè som molt amics, coneixem molt. Aquí no el carretera el dia. Va anar amb aquell home que venia a Siguera, Cuando se le da una milla de... i va dir que volia a Siguera, sí, no m'ho veu, no sé. I aquí va anar a Siguera, i com va ser l'hora de pagar, com va ser l'hora de pagar, no sé com ell, que no sé. I d'allò, i pensava que donaria, que el de la Siguera pensava que els donaria. I quan va ser l'hora de pagar, es va Ara personi que el cap, que si sortirà tardor. Diu que saps molt de pagar. Y la calidad de contestar, yo cuando veo sus veces lo conozco a la Va dir això, quan venia a fer... No conozco a nadie. Ah, i tant, era negociant aquest. Sí. Entonces el que jo. Eh? Ai, mare, quina calor que farà avui també, eh? Uy, qué día. Ai, jo mira que són amics cap a casa. Altra vegada cap a Caravan. A més que vist com abans encara. Mentre pugui anar caminant així lleugera, va més que vagi vivint, eh? No dinar, i a l'hora de dinar, Però va més que se'n vagi al seu quart i s'estira no. Al llit, i llavors allà a les 6... No, pues això que amb trient. No, home, no. Oh, ja que diu abans de Val més que se'n vagi una estona al llit allà i a les 6 torni a marxar, que a les 2 fa massa calor per anar cap a Caravan. María, sácate la silla. No, no, que voy, mira, voy. Mira que ho Fa molta calor per aquí al bosc. I si cau, i això no la veurà ningú per aquí dalt, eh? Ha caigut avui? A veus? He caigut al pre. El pre. O que ens va seguir que estava... A veus? Això, que si cau, es peta una calma així no la troba ningú que allà morir, ni veus? Si arriba a caure i es peta una calma això, llavors no. Si volen trobar hora, llavors li faran bon mal i no es podrà aixecar i allà no tindrà ningú. Ja ho comprar, ja ho diuen. Jo cal que no fes millor. Poder serà prou greu. Que no mori, sap greu. No, dona, no. Yo estoy un rato, voy a tarde. Tan valenta que està ella. Tan ben pentinada, encara està el monyo, vostè mateixa, encara es pentina? El pentina ella. El pentina ella? Cada dia va molt pentinada, amb aquell monyet. Es un milagro. Pueden pasarme Muy caro ahora, en cambio esta no, porque esta es la misma tinta, la vas pasando a otra cinta grande que vale 850 pesetas en Andorra.
y dura 2 horas. Ya ves com vaig. Y esta cinta puede ir grabando siempre encima de esta. Y va borrando lo que hay, puede ir grabando siempre encima. Lo vamos pasando en otras cintas más I grandes. tinc massa poc, i se Y surt lo molt. metemos en el vídeo, Sí, vale eso 850 pesetas en Andorra y hay 2 de 3 horas, por 850 Però pesetas. si ben esberada, ben esberada. Y aquella que viene fijo muy cara, vale 1 minuto, 1 minuto y medio, o 3 minutos, Joan? Sí. Val 3.000 peles, em sembla. Ui, Han venido a Cànova. I tant, ara està bé. Sí, home, ens has tractat a mi. Escolta, la Carmeta. Aquest bon noi. Ah, sí? Mira, estic contenta. Si que ara la farem sortir a la tele. Perquè, guarda, a veure, que se bona gent. Està bé, molt bé, esclar, és que tothom us estima. Però no tinc per ningú més, jo per mi ho fan. Tothom us Ho estima. veus? Clar. Llavors no veig que ben fàcil. Nosaltres, quan amb en Joan, quan fa un parell de dies que no ens veiem, ja ho trobem a faltar. Oh, ja ho crec, ja. Fem pas, no, per un dinar. No, jo us explico la meva I vida. com que ara ja no mengeu gaire, eh? No, Ah. jo un pat de sortir un cop i ja en tinc prou. Ja en té prou. Sí. Però em vaig que tinc de passar cap maneu. Ja en tinc prou. Bueno, Bueno, com anem, Hoy verá, hoy la toca la lotería ahí. hem arribat. Porque está más contenta que tú. Oi, avui està contenta, Carmeta? Sí, Està contenta? a mi estic content perquè estic aquí amb vosaltres. Veus que bé? Jo estic bé. Está bien. Mira, estic bé aquí. Claro que sí. Aquesta sense bona gent em fan el que hem de fer. Cuando no viene ni la... Otra que m'he passat molt. Pobra dona, direm. Tothom plorarà. Oh? No, això podria no provar, això. No, estic content, estic res que dis de ningú, eh? Jo feia qualsevol, com sempre. Anava a viure una casa, una vegada vivia una casa de Can Barquès, i que va estar molt maloca, a deia Francisca. Jo tinc 4 o 5 nenes, i tinc tota la bruta. I allí va venir una nena d'aquella, que fa anys era. Va venir una nena que ho coneixia, i m'ha dit que més era un fill antiguo. Dic, així, diu la meva està malalta. Diu un camí que es volia entrar a la roba, i sense un camí, no ho dic. No, jo feia anar i un quart que m'ensonaven. Però no, jo no volia, no. Oh, pensava, bueno, capaz que no és I l'home ja que deia, no, m'ho qualque minuto de cor, i m'ensonaven. I estava contenta. I que la feia tothom, oi, jo la casa neta, tothom, mare de Déu. Dic, aquesta no em poden veure. Veus? Ho veieu? I en una casa tan neta que diu que tenia, diu que la mañana no hi havia habitacions i ja la feia anar la gent cap a casa seva, eh? Sí. Y ropa, una malla de Ja ropa. marxa, Carmeta? Ara vaig cap aquí. Ya la ha picado, ya no la puede Ara s'hi ha aguantar. tocat. Com anar a Déu, que té la bona salut, Pero si todavía es pronto. que té gent bona. Això. I vosaltres com aneu a Déu, eh? I si m'havíeu més visites, a veure si... Que pronto todavía. Aquest dia Menos que cuarto. Diu que és hora la Maria, per la missa. Diu que és hora. Oh, l'han tocat. Sí, han tocat ja. Eh? Ja han tocat. Adéu, l'han tocat. Bueno, però encara ha de faltar un quart. Oh, bueno. Oh, només 6 hores que tant. Si no farà pas tard, no. No quiero Vale, así. deixeu. Vale, adiós, Vale. Carmeta. Deixeu estar aquí. Bueno, Com aneu a Déu i aquí al cap. Això. Doncs giris, que la filmi de cara a la dreta. Bueno, ja us hi vindré a ensenyar, Carme, un dia? Eh? Ja us hi portaré allà a casa, Ah, bueno, di que vulguis. Ai, mira, m'agrada Déu. Me l'agradarà, eh? M'agrada Déu, eh? Mira, m'agrada Déu les coses. Esclar que sí. Bueno, Aquí, gràcies a tot. El mossèn puguis anar fent. ja us portaré un dia i ja ho veureu. Ah, això mateix, el que vulguis. Qualsevol ya aquí. tus días de mí. Así que se pavela. Bueno, Vale, Carme, adiós. eh? Adiós, adiós. A lo mismo cuesta.